El Positive Impact és una iniciativa del Consell Rector del Port de Barcelona que té com a missió impulsar la sostenibilitat en totes les empreses de la comunitat portuària. El balanç del Positive Impact en aquests 10 anys jo m'atreviria a dir que és positiu, molt positiu. Vam començar amb 45 organitzacions adherides i ara som quasi 150 organitzacions adherides i penso jo que cada vegada hi ha una consciència de la sostenibilitat més gran que es manifesta en projectes, en iniciatives, en coses tangibles que evidencien que cada vegada la comunitat portuària és més sostenible. Positive Impact, per nosaltres, és una organització que és molt important que existeixi, perquè és la que cohesiona i agrupa a diferents organitzacions. A l'estar vinculats entre nosaltres i que coneguem els projectes que fan els altres participants ajuda a que sorgeixin noves idees, ajuda a que es teixeixin més col·laboracions. Per a mi és com una iniciativa que és necessària per fer-nos pensar i per fomentar aquesta sostenibilitat tan desitjada que tots volem. El fil conductor dels projectes que s'han reconegut avui penso jo que és aquesta voluntat de que l'activitat de les organitzacions tinguin un impacte positiu. Aquestes organitzacions han anat més enllà i han pensat en com la seva activitat pot crear un impacte positiu. Per UKSense, aquest reconeixement suposa un retorn amb aquest projecte que hem fet a nivell local amb seu al Prat, apoyant l'empleabilitat de les dones, també a tallers de riscos laborals. És un reconeixement que ens fa moltíssima il·lusió perquè és el premi al fruit de 25 anys de feina que ens permet ensenyar a totes les empreses el que podem fer si se'ns dona l'oportunitat. Portem 10 anys col·laborant i per nosaltres ens demostra que el camí que estem prenent i el que estem fent té sentit, és tangible, es veuen millores en el port i es veuen millores en tota la comunitat portuària.